Estic a Sevilla, però la veritat és que em fa molt de pal gravar. Per aquí davant tenim la Giralda i ara anirem cap a Portugal, però abans us deixaré uns quants plans més de Sevilla, tot i que, com ja he dit, em fa molt de pal. Joder, hi ha molts cavalls aquí. És molt maco, Sevilla. Llàstima que no tinc prou espai a la moto i no ho he pogut deixar tot i haig d'anar tot vestit de moto, però bueno, no passa res. Per cert, no sé si ho he dit, però estic en un viatge per Espanya i Portugal. Bueno, sobretot Portugal, però per arribar a Portugal doncs haig de passar a Espanya. Llavors avui he fet nit a Còrdoba i ara estic a Sevilla de camí a Portugal. Per aquí davant, com podeu veure, hi ha la plaça Espanya, és d'aquest edifici d'aquí davant, i ara l'anirem a veure, tot i que ja l'esteu veient. De moment crec que és la cosa més maca que he vist aquí a Sevilla, la plaça Espanya. Impressiona molt, està molt guapa aquesta plaça. I per aquí tenim Girona. Panoles. Pau, per com és de Santa Pau, Pau. Ara estic aquí a Huelva, de camí a Portugal, i estic menjant un serranito amb una Pepsi i anem cap a Portugal. Per aquí està la moto, que crec que encara no l'havíeu vist. Aquella furgoneta, que ara hi ha allà aparcada, abans estava just aquí. Per just que fa el serranito, el que he fet és posar el serranito aquí a l'escape i anar donant gas perquè s'escalfi. I s'ha escalfat, I clar, això feia molt de soroll. Ha baixat, m'ha mirat enfadat i se n'ha anat cap allà. Ara estem a punt d'arribar a Portugal en cas de que la frontera sigui el riu. Per tant, si la frontera és el riu, no falta absolutament res. No és el primer cop que estic a Portugal, o sigui que la il·lusió tampoc és molt gran, però sí que serà el primer cop amb moto. Per tant, està bé. Un país més amb aquesta petita moto. Per cert, ja he tingut el reservat a Faros, des de la setmana ara. I aquí està el fons. Per aquí estem travessant cap a Portugal, d'Espanya a Portugal. Joder. Que gran això. I d'aquí res entrem a Portugal. Ja estem a Portugal. Ole! Vale, el portuguès el tinc una mica oxidat, però no passa res, obrigado. On haig de parar, tio? Ai, ai, ai. Haig de girar aquí? Peatge. S'ha de pagar? Però què haig de fer jo aquí? O sigui, diu que posi la targeta, però quan em cobraran? Tu, no sé com va, tio. M'ho he penjat. Però com va això? Que no sé què haig de fer. Saps què et dic? Ja em cardaran la multa, si volen. Si truco ja em pengen... No entenia què havia de fer, tio. Jo me'n vaig cap aquí... Joder, vaig arribada més merda, no, tio? No sé, ara no m'agrada. Doncs res, ens veiem més endavant. Estic veient una cosa que no recordava de l'últim cop, i és que condueixen bastant malament, tio. Per exemple, comparat amb Itàlia condueix molt pitjor. I a més, aquests, els portuguesos, els veus que te la liaran. O sigui, els veus a venir, a diferència d'Itàlia. Però, joder, tio, o sigui, sembla que no hi hagi distàncies de seguretat, no sé, carden el que volen. Ves aquest, ara avança quan estic passant jo, però ja ho saps què està passant, saps?
Ok, ja estem arribant, de fet està literalment aquí. El sol encara està molt amunt, per tant tindrem temps de sobres de visitar aquest poble. Visitarem aquest poble i després al vespre farem els plans per demà, que segurament farem la Nacional 2 cap a dalt i potser acabarem a Lisboa, ja ho veurem, perquè a Lisboa ja hi he estat i no sé si vull tornar-hi. Per cert, la gasolina, veu, és bastant cara, tio, és bastant cara. Uah! Potser hi podrem anar-hi caminant per Faro, tot i que estic fart de caminar de Sevilla. He estat més d'una hora caminant amb tot de la moto, amb la jaqueta de la moto, amb les sabates, amb les... Bueno, més que sabates, les botes, els pantalons de moto, amb les proteccions, i estic fart ja, tio. Però bueno, ja ho veurem. L'hotel és aquí, en aquesta mitja circunferència. Uau, aquí hi ha com una església. Sembla una mica abandonat, també t'ho dic. Vale, és això d'aquí. Ja estem a l'hotel, us l'ensenyo rapidíssimament perquè la llum se n'anirà d'aquí res i no em vull perdre coses. Aquest hotel està super guapo, és un dels hotels més guapos que he estat, a més val com 47 euros o així i l'esmorzar està inclòs, o sigui, està super bé. I bueno, per aquí està el llit, el que és l'habitació, tenim nevera, cafetera, aigua, per d'esto, el lavabo. També tenim una terrassa que potser anirem després. Ara sortim, us l'ensenyaré. Anem cap al poble que si no se'ns farà fosc i després malament. I per aquí està la terrassa. Uah, està molt guapo. Marxem abans que el sol se'n vagi, que a més tenim un trajecte bastant llarg. Per cert, la moto la tinc allà, mireu com mira de reull. El barri on estem és bastant tranquil, està guapo. Joder, aquests patinets, de veritat. Mira, ara mateix em descarregaré l'aplicació perquè és que són 20-21 minuts, caminant. És bastant de temps, tenint en compte que el sol se n'anirà d'aquí res. Llavors potser amb aquesta aplicació podrem anar molt més ràpid. Però està molt guapo, No sé si és o la ciutat o el lloc on estic. Per cert, per qui digui que per què no agafar la moto per anar on estic anant i per comptes de caminar 20 minuts, doncs és, una, ja està ben aparcada ara, està allà ben posada, i dos, perquè tinc les maletes. Tinc les maletes i no les vull pujar de l'habitació i ni vull anar... Hòstia, collons. Ni vull haver d'aparcar amb aquell catxo maletes. Així que aquestes són les raons. Per aquí tenim el port, tot i que crec que tècnicament això no és l'oceà, perquè l'oceà està bastant lluny cap allà, hi ha com un riu que entra aquí dins. No m'estic creient una cosa, i és que aquí davant, com podeu veure, hi ha els bombers. I a part de que tenen com una moto, que no sé si és de bombers o què, a dins els bombers tenen un pessebre, tio. Ara estem a una part del poble que està com emmurallada i té com carrers així super estrets. És com més antic, no? El terra així de pedra. Està guapo. Ara m'he sentat per aquí perquè això està super guapo. I se'n va el sol. Tia, fa literalment res, 10 segons, encara es veia. I just quan he començat a gravar s'ha deixat de veure. I just quan se'n va el sol començarà a despegar un avió. Ja estic ara arribant a l'hotel. Vaya pallisses m'estic fent caminant. Entre lo de Sevilla i ara acabaré rebentat. Vinga, ara han de passar tots els cotxes. Doncs això, que vaig a descansar. Miraré què faré demà. Segurament tiraré cap a dalt per la Nacional 2. Adeu. Bon dia. Són quasi 2:15. Aquí a Portugal van una hora diferent a Espanya. El sol encara no ha sortit
dir que està a punt a punt. Després anirem cap a la platja, a prop de l'aeroport, i així veurem una mica l'oceà. I després tirarem cap allà dalt, cap a la Nacional 2. El dia d'avui vull que sigui bastant chill, o sigui, ho farem més tranquil, vale? No... De fet, ara estic aquí passejant i anirem tirant una mica cap a dalt i xinutxano. Ja estic a Portugal, per tant, ja puc passar aquí el temps que vulgui. De fet, inclús havia pensat de passar una altra nit a l'hotel on estic ara. Ara estem aquí com en una passarel·la. Joder, amb el sol. Joder, fot un olor-caros, La gent que viu aquí, no sé, Això es mourà molt, no? Buah, que maco. Mira, mira, mira. Bon dia. Uma boa imagem. No, espanyol. Good. Na imagem lá. Good view. Yeah, the birds flying. Ok, anem tirant, que si no arribarem mai. En veritat, ara vull anar a la part de l'oceà, perquè només he anat allò al principi de la sorra i he volgut venir aquí, que és molt més maco. Ara sí que sí, anem a tocar l'oceà. Per aquí el tenim. Ah! En sèrio? Bueno, va. Anem a l'hotel a canviar-nos les sabates. Sí, ja ho sé. Es veuen les petjades de... Upa! Deia, es veuen les petjades de quan he deixat la càmera i ara me n'he anat, però bueno. Ara ja són quasi les 9, llavors tiraré cap a l'hotel, però abans aniré a posar gasolina, estic en reserva. Aniré a l'hotel, ho recolliré tot i després tirarem cap a dalt, cap a la Nacional 2. I ja veurem on pararem. Sortim de l'hotel, que el tenim aquí darrere, i ara anem direcció a agafar la Nacional 2. Si no m'equivoco, aquí a Faro és on aquesta Nacional 2 acaba, perquè allà hi ha com una rodona amb el cartell i tot això i posa no sé quants quilòmetres. Ara ho veurem. Aquesta d'aquí és la rodona que dic, i aquí és on comença la Nacional 2, vale? És cap aquí a la dreta. No sé si fer... Vale, aquesta és la rodona, 738, aquest és el quilòmetre 738, és el que dic, o sigui, aquí és on acaba. Molt bé, és que condueixen com el cul, de veritat. Així que comencem a fer-la, la farem a l'inversa, la veritat no sé per on es comença, però és igual. Ja estem a la Nacional 2, la ruta 66 de Portugal. Ara sí que sí, aquí comença a estar molt més maco, també hi ha més motos, com podeu veure davant, i ja el paisatge és més maco, la carretera està millor, hi ha més curves, així que ara sí que disfrutar molt més. També és dissabte, per tant entenc que hi haurà més motos que del costum. Aquí hi ha bastants eucaliptus també, al igual que al nord d'Espanya. La carretera està molt guapa ara mateix. El vent sembla que hagi marxat una mica i ara ha vingut el fred. Fa bastant fred, tenim les mans congelades. Mira això, tio, sembla Austràlia. amb les senyals així i els eucaliptus. Ara estem per aquí en un mirador, no recordo el nom, i es veu bastanta cosa. Per allà és d'on venim. Fa bon dia, per tant es veu bastant lluny, però tampoc és que es vegi molta cosa, vull dir, vas veient les muntanyes i poc més. Aquí tenim a la moto. Ara estem aquí en un poble bastant xulo.
Sento perquè no veieu res, però és el que hi ha. Uf, no sé quan fa que ha caigut. Uau, vaya escultura, què és això, tio? És com un miner, no? O què? Què collons és això? Miraré a veure si hi ha algun supermercat per comprar o el dinar o... també hauria de mirar a on estic anant perquè és que no ho sé, vaig sense el GPS, simplement estic seguint la Nacional 2. Llavors estaria bé parar i mirar si hi ha algun poble més endavant o si haig de comprar alguna cosa o què. Hòstia, molt maco, eh? Ok, hem deixat el poble darrere perquè ara he vist que més endavant n'hi ha un i hi ha un Lidl, per tant ja ho miraré més endavant. I ara estem en una recta gegant, o sigui, en el mapa no es veu quasi bé ni al final. És una super recta. Llavors això, anirem ara al següent poble i allà miraré què fer. Ara estem aquí en un poble, per dir-ho així és el que hi ha al Lidl, i sembla bastant maco, així que anirem a visitar una miqueta. I també aprofitaré per mirar cap on aniré, on dormiré i totes aquestes coses. No sé si es veurà molt o no, però allà al final es veu l'església, que és on estem anant ara. Ara per aquí davant tenim l'església. Estic fart de caminar amb aquestes sabates. Hem arribat al destí. Allà sembla que sigui l'Ajuntament i la plaça de l'església. Fa molt de vent i molt de fred. Uf, quines vistes. Ja he anat a comprar el Lidl, bueno, d'així ja fa mitja hora, i després he seguit la ruta per buscar algun lloc per dinar. I després de molt buscar llocs, per fi he trobat un lloc. O sigui, és que no n'hi havia llocs. I per fi el lloc que trobo està guapíssim. A veure qui hi ha aquí dalt. És que així sí, tio. Així sí. Per aquí està el meu dinar. Què tinc? Doncs, per veure tenim una Coca-Cola Zero, després uns nachos amb guacamole, per què no? Un hot dog, una croqueta de carn. De postres tenim una cosa típica de Portugal, que és el pastís de nata. A veure, què passa aquí? El pastís de nata. Així que vinga, a menjar, que tinc moltíssima gana, perquè ara són quasi 2:45, però clar, a Catalunya serien quasi 2:45, per tant, tinc molta gana. El hot dog també està bé. A veure, amb la gana que tinc, tot és bo ara mateix. I això no crec que estigui molt bo, però és guacamole picant. Crec que si no fos picant seria pitjor, però ser picant està una mica més bo. Doncs menjaré tot això i mentrestant miraré hotels, que en tinc algun de fitxat ja d'ahir que vaig estar mirant, i miraré a veure què tal i anirem o buscarem un altre. Ara ja he reservat l'hotel, he pillat un Ibis al final a Évora, que està una miqueta més d'una hora. Llavors tirarem cap allà i així tindrem temps de visitar Évora, que cada cop que arribo d'algun lloc ja és fosc o és tard. Llavors d'aquesta manera ara arribarem temps i podré visitar més. Sembla una ciutat o poble bastant gran, així que a veure què ens hi trobarem. Guardo per aquí els nachos de guacamole, que no me l'he acabat, evidentment. Ho tindré per després, si és que en vull. I ara anem a provar el pastís de nata. Els de Lisboa eren molt més bons, hi havia una pastisseria que els feien superbons. Però aquest també està molt bo i està millor que el d'avui esmorzar també. No sé si recordeu que n'he agafat un i no estava gaire bo, però aquest està molt bo. Ja hem dinat. Puntuació del dinar, un 9. Ara, com he dit, tiraré cap a l'hotel i segurament no gravaré res. Si no passa res interessant no ho ensenyaré. Llavors segurament ens veiem a l'hotel. Ara no es veu gaire bé, però estem en una presa. Aquí es veu la presa. Home, aquí també estava guai per venir a dinar. De fet, està literalment a 5 minuts d'on estàvem.
Estava jo per aquí, tirant ja cap al poble, on tenim l'hotel, i pel mapa he vist que hi havia com un llac gegant. I he parat a veure'l. I si tirem per aquí, ens el trobem. Vinga, anem tirant, que si no, no arribarem mai. Per un cop que vaig en temps, encara ens quedarem sense temps. Ok, ja estic a l'habitació, com he dit abans és un Ibis, llavors ara us l'ensenyaré una mica. Aquí hi ha l'entrada, el bany, el llit, la zona d'estar, la taula, un armari bastant gran, per allà baix tenim la moto. Ara anirem a donar un volt per aquí al poble, per sopar hi ha un Mercadona, per tant a veure a quina hora tanca i potser anirem a comprar el sopar allà. Anem a visitar el poble ara que tenim llum. Per aquí a l'hotel, la meva habitació és aquesta d'aquí més al principi, i això, anem a visitar el poble ara que tenim una mica de llum i després tornarem, pillarem el sopar i a dormir. Mira, el terra està fet com de rajoles i això amb moto rellisca que flipes. Per exemple, aquí a la rodona estan no posats aleatòriament, sinó com en forma de rodona. Per tant, mentre tu vas tombant la moto te va posant a dins aquests forats i vas com patinant. I és super perillós. Per aquí hi ha aquesta muralla, que no sé... Estic al poble d'Aigore, no sé què hi ha, i és que hi ha com un... no em sortirà el nom. Com aquelles... com uns pilars, jo què sé, no em surt el nom. A veure... No és tan maco, com a la costa era molt més maco. Per sort, l'hotel estava bastant aquí al centre, o sigui, al costat de la muralla estava, al costat de la rodona, i que... superbé. Per fi tenim l'hotel a prop del centre. Joder, de cop hem espawnejat en aquesta plaça i està ple de gent. I ara estem anant cap a una església o catedral, no sé què és. I per aquí tenim un Smart, no. Per aquí tenim això que dic, les... És que no sé com es diu això. Les columnes, no sé. Quin toc que dona que la finestra no estigui centrada. Els carrers estan super empinats. Amb aquestes pedres és difícil caminar. Els carrers són super estrets. Ara ha de passar un cotxe per aquí. Super estret, això. És molt estret, Després a la nit potser tornarem aquí. Ja ho veurem. Ara estic tornant direcció a l'hotel i de pas hi ha un parc, a veure si és maco o no. És allà on hi havia la muralla. Aquí ja no estem tan cèntrics i les cases tornen a ser no tan maques. No estan tan ben cuidades. Ara estic al parc aquell del principi, el de la muralla, i em trobo que està tancat. Ai... Bueno, tiraré més endavant seguint la muralla, a veure què hi ha. Aquí hi ha la muralla i allà, a l'altra banda, hi ha l'Ibis. Crec que no m'havia ensenyat, era per situar-vos una miqueta. Bueno, he fet la volta a la muralla i no es pot entrar, crec que és com privat o alguna cosa. Però bueno, per aquí hi havia aquest parc, tot i que no hi havia res interessant. Ara tornaré a l'hotel a pillar la moto, aniré al Mercadona i mirarem a veure si hi ha sopar o no al Mercadona. També encara haig de mirar què faré demà, si tirar més endavant a Portugal o no ho sé. Jo crec que sí que seguiré a Portugal, ja veurem. Ja estem a l'hotel, l'aprofito per ensenyar-lo, per guiar la moto. Torno d'estar a l'hotel després d'anar a comprar el sopar, un poquet de pollastre i he agafat aigua, que ja quasi no en tenia. I tinc molt mal d'esquena, o sigui, ara em posaré a descansar, així que segurament fins demà, no ho sé. I demà aniré a comprar l'esmorzar al Lidl, que n'hi ha un aquí al costat, i anar tirant, a veure si el mal d'esquena millora una mica. Bon dia. Avui em fa mal tot, em fan mal els ombros, l'esquena, els genolls i tot. Llavors avui serà un dia chill, igual que ahir. De moment ara he anat a comprar l'esmorzar.
i tirarem una miqueta cap al nord, potser, no sé, ara mentre esmorzi miraré què fem. Ens veiem quan estigui a la moto. Ok, ara són les 10 i marxem de l'hotel, una mica tard. Ara he parat per aquí, en aquest lloc tan xulo, amb un castell, amb les vinyes. Sembla Itàlia tot això. O sigui, si tu et posen aquí i et diuen on estàs, jo diria Itàlia. Evidentment llegint els cartells no, però per com és la zona i tot això, sembla Itàlia. I doncs això, ara he posat gasolina aquí, una gasolinera d'aquí al costat, i ara segueixo tirant cap a dalt. No sé si faré nit a Portugal un altre cop o si ja aniré cap a Espanya. Això encara no ho tinc molt clar. Sí que ho hauria ja de tenir clar perquè ara mateix són quasi les 11, per tant, Però bueno, anem tirant mica en mica i ja està. D'hotel ja n'hi ha. Ara estic per aquí al mig d'un camp. Això està molt guapo, mireu tot això, amb totes les alzines. Fa molt bon temps i el no fer fred em fa voler tirar més cap a dalt, més cap al nord. Però clar, a la vegada no sé si l'ha fet el temps i si serà pitjor o no. De moment vaig tirant, són 11:15 i ja ens ho trobarem. Ara estem per aquí, en un lloc perdut de Portugal. En un poble perdut he anat a comprar aigua, un Monster i tinc unes patates que em van sobrar d'ahir. I això serà el meu dinar. Ara miraré també on aniré. Al final he pensat que em quedaré a Portugal. Tinc l'hotel reservat per aquesta nit. Està més o menys a 1 hora. I com que l'hora d'arribada és cap a les 3, si no m'equivoco, i ara són la 1, doncs tinc temps encara per visitar llocs. Per allà al final estic veient aigua i en el mapa ja m'ha sortit que hi ha com un estany o un pantà, no sé. Ara ho veurem segurament. Una miqueta d'aigua. Joder, que guapo està això. Això si segueixes la ruta normal no t'ho trobes. Mira això, tio. Uau! Quina passada. Què hi ha aquí? Agua para consumo humano, prohibido deixar no sé què. Ui, això ara amb aquesta moto, molt de pes. Mare meva, com derrapa això. Hagués sabut que hi havia aquest lloc i venia aquí a veure el Monster i a menjar les 4 patates. Està molt més guapo que allà on estava. Però clar, si no hagués parat allà, tampoc hagués vingut aquí. Per tant, a veure, ara he vist per aquí un lloc, a veure si puc donar la volta. A veure, baixem per aquí. Uf, quanta grava. No sé on va parar, o sigui, he vist aquest camí i m'hi he tirat de caps. Joder, amb les pendents, tio. Vale. Quina mala idea. I ara com surto jo d'aquí? Evidentment això amb la càmera no es veurà, però l'he liat. Això rellisca, aquí en pendent, ja veurem com sortirem. Està guapo, no? El lloc on anem, l'hotel també té com una presa, un llac, com aquest d'aquí. Per tant, si tenim sort, podrem disfrutar. Hòstia, no sé si donar la volta per aquí o... Aquí potser donaré la volta i tornaré a pujar. Bé, hi ha llocs que m'han posat. Evidentment, això a la càmera no es veurà que hi ha pendent, no es veurà que això són pedres. Potser puc tirar enrere, però... A veure, que ara estava editant el vídeo i això d'aquí sembla que no hi hagi pendent, però creieu-me, n'hi havia moltíssima, si no hagués tirat enrere. O sigui, creieu-me que hi havia molta pendent. Va, anem-nos-la a jugar. Vale, derrapa, si freno molt. Ui, bo. Recordem que la moto de sèrie pesa 250 quilos i ara amb tot l'equipatge i amb mi sobre, doncs imagina't. Així. Bé, el control de tracció funcionant a tope. No em deixa donar gas. Uipa. Com patina, tu. Crec que serà millor passar per aquí. Hauria d'haver desconnectat el control de tracció
De fet, deixa-m'ho fer, perquè ara aquí ve molta pujada i no vull quedar-me amb la meitat. Allà hi ha un cotxe. Hola, bon dia. Marxem! Ah, que se m'ha desconnectat l'Android Auto, que divertit. Hòstia, no sé cap on haig d'anar. Cabró, cap on és? Ara no hi ha cobertura i no... Ara crec que és cap allà. Posarem rumb cap a l'hotel. De fet, a veure si el tinc en el Waze. No, no és això. Vila Bela do Rodao. Bueno, petites complicacions tècniques. Ja que avui no us he ensenyat gaires coses, aquí ara està en un poble amb els putos carrers que els encanta als portuguesos, d'aquestes pedres que amb la moto és el pitjor que hi ha, tio. A veure, patina més això que, no sé, són prou macos per aquí els pobles. Així els pinten d'aquesta manera, amb el groc, normalment, i estan guais. Tu, de veritat, aquestes pedres, tio... I a més, caminar per aquestes pedres és el pitjor, perquè no estan ben posades i fa que em faci mal l'esquena. Jo crec que tinc mal d'esquena de caminar amb les botes que porto ara i caminar per aquests llocs, ho dic de veritat. Ep, la cigonya. Uf, quina calor que tinc ara mateix. Joder, sí que és maco, no? Mira aquesta font, que simpàtica. Tio, quanta decoració de Nadal. M'estranya, però, que estigui com tancat ara. Estem a diumenge, potser, però no sé. Oh, per fi es fa el normal i corrent, el de tota la vida, el que va bé, el que deu ser barat, perquè fer això no crec pas que sigui gens econòmic, fer aquest terra. Què? Veieu el que us deia, que condueixen malament, però ja els veus a venir que ho estan fent, que la liaran. Aquests cotxes típics de Portugal, que n'hi està ple, els que són com una camioneta, però que a darrere és com un caixó de fusta. Fa molt de riure i molta pena a la vegada, perquè veus una Toyota Hilux supernova, però hi carden aquest tros de fusta darrere que queda com el cul. Per fer una mica de bosc, una mica d'ombra i de no poder veure què hi ha més enllà. Bueno, ara estem aquí fent una mica de curves, que per fi hi ha curves, perquè, joder, més pla no pot ser això de Portugal. Estem a la Nacional 18, crec que he llegit, ara. Sí, Nacional 18 és això. Com trobava a faltar les curves. Jo sé que són curves i no les de la Nacional 2, que eren... Bueno, eren una merda. Siguin clar, o sigui, hi havia... Al principi sí que... Bueno, hi havia algunes curves així molt ratoneres, però després era tot pla. En canvi ara, aquí, que això no és la Nacional 2, repeteixo, això és la Nacional 18, ara aquí aquesta zona sí que hi ha més curvetes i curves ràpides. I joder, aquesta carretera és super ampla. Uf, quines vistes. Quin bon dia que fa també. Per sort no estem pillant gens de pluja. Estem avui és 22 de desembre, crec. 22 o 20... Sí, 22, em sembla. Ostres, he passat de no gravar res a gravar tot el rato. Però les vistes estan molt xules. Hi ha un riu, a veure... Ah, és el... Tejo? Riu Tejo. No serà el Tajo, això? Tio, potser sí, no? Que és el Tajo? Tejo, hi diu aquí. No sé si és el Tajo, ja... Vosaltres ja ho sabeu.
Veia riu més gran. No sé si hi ha una presa, perquè per al mapa no ho sembla. Però segurament, perquè és que si no, com pot ser que hi hagi tanta aigua aquí? Vale. Ah, vale, aquest és el poble que està a prop de l'hotel. L'hotel està cap allà. I aquí és on tindré els supermercats i tot això. Hauré de vindre aquí a comprar. Ara estem a 14 minuts de l'hotel. Anem cap a baix a veure aquest poble. Joder. Alt. Tampoc és tan alt. Ho semblava perquè no... L'aigua està tan tranquil·la que fa efecte mirall. Uau, quin pont més antic, no? Hòstia! No sé quin costat mirar. Mira això, tio. Sisplau que es vegi bé. Buah. Joder, que maco. Tejo, sí, es diu riu Tejo, però és que no sé si és el Tajo. Villa Bella de Rodao. Villa Bella de Rodao. Muito obrigado. Allà enmig hi ha un pavo amb una barca pescant. Hòstia, és que és increïble, l'aigua està super tranquil·la. Entrem per aquí al poble, nosaltres venim de per allà dalt. Aquest poble està així una mica abandonat, no? És una mica lleig. Ara estem arribant cap a l'hotel, tot i que no hi anirem, vale? No hi anirem perquè encara no és l'hora d'entrada, falta uns 40 minuts perquè pugui entrar, però l'aniré a fitxar i així ja sabré com és i tot. De fet, crec que s'ha de tirar recte per anar a l'hotel. Ho dic bé? Però o sigui, ara ja estem anant o no? A veure, ara m'he perdut. Ah, no. Vale, no, encara no hem arribat. Aquest lloc estarà super tranquil. Molt tranquil. Per anar a l'hotel s'ha de tirar cap aquí. I l'hotel està aquí. Uau, que guapo, tu. Hòstia, quin lloc més preciós. Uau, que bé estarem aquí, tu. Bueno, anem a explorar una mica la zona. Després, quan sigui hora, entrarem. Deixarem totes les maletes i l'equipatge i tornarem a sortir d'un algun vol. Després comprarem el sopar i a dormir. Hòstia, que guapo està. A veure si sóc capaç ara d'anar cap a una presa que hi ha. Quin susto, joder. Hi ha moltes ovelles i coses així. A veure si puc comprar algun formatge. Estaria bastant bé. Ara estem al petit poble d'on hi ha aquest com riu. A veure, crec que és per aquí, no? I ara intentarem això, baixar fins al riu. Mira, allà baix es puc veure el poble on hi havia aquell riu. Es veu la fàbrica aquella amb les xemeneies. I l'hotel està just allà. Així que provem baixar el riu. Aquest riu a l'altre costat, si no m'equivoco, ja serà Espanya. O sigui que tenim la frontera aquí ben al costat. Miraduro i Barranquem. Anem al mirador, no? No sé què hi haurà. Sorrai, ara que tinc una moto que pot fer aquestes bestieses. Epa, cap on és ara? No sé cap on haig d'anar. No sé ni on estic anant. No, però jo no vull baixar. A veure... Sí, això fa tirar cap allà. Això em fa baixar. I anem o què? Hi ha bastanta pendent. A veure si ens en sortim. Fuà, Déu-n'hi-do, la pendent. A veure, fre motor i fre de darrere. Mica en mica. I ara és cap aquí. A veure si s'hi pot anar. Sembla que sí. A veure... Ui, per aquí no. Millor l'altre costat. Una mica de fang. Joder, on m'està portant això? La roda de darrere que no para de derrapar cada cop que freno. Hòstia, sí. Vale, podré donar la volta jo? Sí que podré. Joder, doncs ha valgut la pena vindre aquí. Mira, pujaré aquí dalt. Buah, xaval. Aquí hem arribat. Al mirador d'aquest riu, que no sé si és el Tajo o no, tio. Es diu Tejo. Això d'aquí és Espanya. De fet, la presa crec que és d'Espanya. No sé com anava ben bé. Vale, sí que és el Tajo, tio. Ok, tenim el riu Tajo, que és aquest d'aquí, el d'aquí davant. El d'allà baix és el riu Sever i aquí segueix el Tajo. Tot això d'aquí és Portugal i aquesta zona d'aquí és Espanya.
Aquella presa més gran. Ara se m'està acabant la memòria de la Insta, de la càmera. Per tant, segurament ens veiem a l'hotel, que allà la canviaré la targeta per tenir més memòria i podrem seguir gravant. He estat pensant que hauré de gravar com sortim d'aquí, no? Joder. Vale, només puc gravar 7 minuts, així que seré ràpid. Obrigado. De onde você veio? Aquilo era o Miradouro. De onde você veio? Español. Ah, sí. ¿Entiendes un poco? Sí. Donde me has visto Sí, salir, pues es por ahí. Sí. Tiras y hay un cartel que dice Mirador y giras. Sí, certo. Gràcies. Vale? El riu és immens, o sigui, mireu això. És que no crec que no s'aprecia l'immens que és això. Joder, llàstima que no es pot arribar a la presa. Tampoc sé si m'estareu sentint gaire o no, però bueno. Anem cap a l'hotel. Vale, ja estem a l'hotel. Hi ha molta gent perquè aquí fan dinars i coses. I ara anem a descarregar la moto per aparcar-la bé. Ja estic a l'hotel, llavors ara us l'ensenyaré una mica. El llit, un armari, una nevera, tot això d'aquí i les vistes a aquest com llac. I aquest edifici d'aquí davant és on esmorzarem demà. Anem a veure fora, que encara no ho he vist del tot jo. Vale, aquí hi ha la terrassa, per aquí tinc la moto, aquí hi ha la suite, que té cuina i tot, o sigui, hi ha de tot aquí. Per aquí tenim la piscina, aquí hi ha el llac, el jardí, i per aquí hi ha màquines de fer l'oli, perquè aquí fa molt d'oli, i per aquí hi ha les màquines. Buah, com molarien amb aquests barcos. Les premses, un turbo, sembla un turbo. Tu, que ho rebento. Ara tinc un dilema bastant gran i és de si sopar al restaurant que hi ha aquí. Serà car, però també serà bo i vull menjar alguna cosa bona. Però clar, el problema és que ho haig de decidir ja, perquè si no aniré a un poble d'aquí al costat, bueno, al poble que hem passat, on hi ha un supermercat i compraria el sopar. Per tant, no sé què fer. Ara estic al poble més proper i he anat a comprar sopar per si de cas. És que vull anar a sopar a l'hotel on estic, que hi ha un restaurant, i fa pinta de que està molt bo. Però per si de cas al final m'arrepenteixo tot el que sigui, doncs tindré una mica de sopar, que si no me'l menjo em servirà de dinar per demà, o sopar, m'és igual. Són sardines, o sigui que al poble tampoc hi ha gaire cosa a veure. Al final està com... no sé com dir-ho, és com que hi ha moltes coses però està tot deixat. Per aquí es veu la fàbrica, que crec que és de paper, és immensa. I l'hotel el tenim per allà baix, no crec ni que es vegi. El típic terra aquest. I ara me'n vaig a l'hotel a descansar per un dia que tinc temps. Ens veiem. Ja he tornat a estar a l'hotel. Aquí està el formatge que he comprat. Un de molt curat i vell. I per aquí, per aquí hi ha les sardines, que juntament amb els musclos pot sortir alguna cosa bo. Però com us he dit, potser soparem en aquest restaurant. Ja veurem. Ara anem a fora, anirem a donar un vol per aquí i a descansar una mica i esperar l'hora de sopar. Música portuguesa. Sento molt pel soroll de costat, però ara sortint m'ha vingut la noia de l'hotel i m'ha dit que si volia sopar aquí. I jo li he dit, sí, per què no? M'ha dit que ara reservarà taula, que es veu que s'ha de reservar. Però bueno, li volia preguntar què hi havia per saber abans d'anar-hi, per veure els preus i tot, però no sé, ara se n'han anat i ara no ho sé. Li he dit de sopar a les 9, m'ha dit que era molt tard, que aquí
que millor a les 8 i us dic que bueno, cap problema a les 8, per aquí teniu el llac. Així que soparem aquí segurament a les 8. Sincerament, llàstima d'aquesta música tan horrorosa, perquè això amb silenci seria brutal. S'escolten molts ocells. Ara aniré a sopar, segurament l'últim dia aquí a Portugal. No aniré amb l'altra càmera perquè serà un canteu gravar allà amb una càmera. La veritat és que no tinc gens de gana. I mira que no he menjat res des de les 12 i ara són quasi les 8, però bueno. He pillat el Wellington de Port d'Europa. He sopat, estava superbo, per tant estic content. M'han pillat 22 euros, 22,50. M'han cobrat el pa, els coberts, l'aigua i això de carn. Com que ha estat bo ja estic content. Demà, ara estava mirant, i potser intentaré anar a Madrid o entre Madrid i Saragossa a dormir. Del tirón no ho faré pas, perquè no vull conduir de nit. Per tant, ja veurem, però molaria quedar-me cap a Madrid. Vaig a dir-li bona nit a la moto, que l'he abandonat allà baix, quan la puc aparcar allà davant, però no vull fer soroll. Soc bon veí. Per aquí està la moto, està ben empapada. Està super molla, tio. Així que, bona nit. Bon dia. Avui ja és l'últim dia aquí a Portugal i per tant avui ja tornarem cap a Espanya. Farem el camí de tornada. No ho faré directe, aquesta nit la passaré a Espanya. Demà, per tant, hauríem de tornar a casa. Anem a veure la moto com està. Per aquí tenim la moto, que està empapadíssima. I fa bastanta fred, però bueno. Ara falten 15 minuts per les 8 i quan siguin les 8 podré anar a esmorzar. Ara ja he esmorzat, per tant anem a preparar les maletes i anem tirant. Que en veritat queda un llarg trajecte. Ens despedim d'aquest magnífic lloc, ja estem preparats per marxar. Ha estat superbé, m'ha agradat molt, molt tranquil ha estat, i amb aquí el llac al costat i tot, guapíssim. Deixa'm posar la suspensió amb l'equipatge, que no se m'oblidi. Està moll, però bueno, mala sort. Vinga, tirem, anem direcció a la frontera de Portugal amb Espanya. Que mira quina preciositat. Tenim prou gasolina, sí, podem fer 280 quilòmetres. Hòstia, fa bastanta calor, sort que no m'he posat cap suadera a sota. Quins moments més màgics, quan és un matí, estàs en un altre lloc, escoltant música, anant amb moto, amb un bon dia, no es pot descriure això. Ara travessarem un riu que sembla que és bastant gran, i si no m'equivoco és un afluent del Tajo, es diu? Ja se m'ha oblidat el nom. Joder, que gran. En veritat, crec que això forma part del pantà del Tajo, d'on vam anar ahir. What the fuck? Vaig a casa. Pausa la música. Tornem-hi amb el terra aquest. T'ho juro que els encanta, Què han fotut aquí, tio? Està ple d'arbres tallats. Que en aquesta església li falta una pintada. Últims minuts aquí a Portugal. Ha estat un viatge molt xulo. Aquest
Aquests paisatges semblen Austràlia, tio. És que amb aquesta terra així vermellosa, amb aquestes senyals, amb els arbres d'eucalipto, de veritat que sembla Austràlia. D'aquí res travessarem a Espanya i per tant s'acabarà aquest vídeo. Irem per aquí i a 200 metres arribarem a Espanya i deixem enrere Portugal. Bueno, ha estat un plaer Portugal, així que adeu, vagi bé. Tornem a Espanya. No sense abans anar a fer postureo amb el cartell de Portugal, evidentment. A veure si puc. Per sort no hi ha gaire policia, o sigui que potser... A veure si aconsegueixo parar-me allà a meitat. Mare de Déu, si ve la policia em quedarà una de crits. Si jo em paro allà, ve la policia de Portugal a dir-me què collons faig allà i em piro corrents cap a Espanya, la policia em pot fer alguna cosa o no? Tampoc hi ha càmeres ni res, així que toma pel cul. Jo em poso aquí, fem ràpid les fotos i pirem. Home, el que sí vull és una foto amb la Insta, així que... Postureo fet, pirem. Com ja he dit, ja estem ara a Espanya, això d'aquí és Espanya i allà hi ha Portugal, i ara doncs anem tornant i anem fent el camí cap a casa i res, fins aquí aquest vídeo. Adeu.